Aquestes informacions d'última hora en relació amb aquest incendi de conseqüències dramàtiques. Jo cada cop que veig, recordem, segur que molta gent que ens està mirant ho recorda, el que va passar a Reus, amb aquella àvia que s'intentava il·luminar i escalfar amb espelmes. Avui a la nit molta gent tindrà la casa freda. La casa freda vol dir, i això està estudiat... Passar fred. Passar fred. A partir, per sota dels 18 graus, els nens que viuen en una casa així tenen menys rendiment escolar. La gent gran que viu així mor molt abans per problemes respiratoris. Els nens no tenen concentració, no poden anar fins i tot al col·le. Jo quan parlo de república, i moltes vegades he dit aquí a mi lo de la independència, tant me fa, no em molesta, però tampoc... Quan parlo de república, parlo de que el govern del meu país ha de cridar als directius d'Endesa, de Naturgy i d'Iberdrola no anar a veure'ls, cridar-los al Palau de la Generalitat i exigir-los que es posin les piles. I si no se les posen, obligar-los. I si no és competència de la Generalitat de Catalunya, saltar-se les competències. És que si no, de què estem parlant?